En capítols anteriors... Et felicito! Hem guanyat! Sí, però són força durs de pelar, aquests sarraïns. Què t'ha passat? M'han ferit aquí. Guifré, per la fidelitat i la valentia que m'has demostrat, jo, Carles del Calp, t'investeixo com a comte de Conflent, d'Urgell i de Barcelona. Senyor, per defensar les terres conquerides les fortificaré amb castells i les repoblaré donant terres als pagesos que les vulguin conrear. Però necessitaré un escut que representi els meus comtats. Ah, sí, doncs mira, aquest és un escut amb les 4 cares vermelles. És molt bonic. I les 3, perquè no deixem el temps de guerres i anem a veure la vida als castells, joglars, trobadors... I esteu tots d'acord? Sí! Doncs prepareu-vos 1, 2, 3... El rellotge ens ha portat a l'any 1137. Això vol dir que en aquest any va succeir algun fet important. Berta, tu que eres el temps de la colla, te'n recordes què va passar? Em sembla que és l'any de la Unió d'Aragó i Catalunya. Sí, ja recordo. És quan Ramon Berenguer IV es va casar una nena per Onella d'Aragó. És veritat, ho explica ja aquella cançó que es van ensenyar a l'escola. El cavall, el bar, ja se'n va lleida. Definitivament la música no és el seu fort. Que la voleu cantar? Sí! Galopant ja se'n va a Lleida, galopant se'n va el cavall, galopant i molt content. Qui mana? El qui mana al nostre poble, visca el cavaller més noble del món, que al matí s'ha de casar. En Ramon Berenguer IV, amb un vestit blanc i daurat de domar, saludant-nos amb la mà. Estic ben tip de tantes trifulgues. Me'n torno al monestir. Això de fer rei no m'agrada. I com ho farem sense rei? Estarem perduts. El rei de Castella està preparant l'ocasió per fer-se l'amo senyor de les nostres terres. No patiu, ho tinc tot controlat. Serà reina la meva filla per Onella. Això no pot ser, els nostres generals no ho permeten. Què dirà la gent? Que diguin el que vulguin. I com que no us plau tenir reina donzella, casaré la meva filla per Onella amb en Ramon Berenguer, que és un xicot molt valent i eixerit. Hola, futur sogre. Què tal, Ramonet? Com t'ha anat el viatge? Bastant bé. Una mica cansat, però bé. No perdem el temps. Anem per feina. On està la meva promesa? Un moment, que la crido. Fieta meva, vine, mira qui ha arribat de Barcelona. Que em cridàveu, pare? Sí, vine. Apa, des d'aquest precís moment ja sou marit i muller.
Ah! Llupi, ja puc tornar a ser monjo prior d'un monestir. Què faràs de la xica Núria? La duré cap a Barcelona, al meu palau, per fer més grans Catalunya i Aragó. Què em farà de la xica Núria? Ai, senyor, què em farà de la xica Núria d'Aragó? La durà cap a Barcelona, si a Déu plau. La durà cap a Barcelona, al seu palau. El cavall Galopant ja se'n va a Lleida, galopant se'n va el cavall, galopant, galopant cap a Ponent. El cavall Galopant ja se'n va a Lleida, galopant se'n va el cavall, galopant, galopant i molt content. En Ramir, que n'és rei d'Aragó, ha dit així. Vull tornar a ser monjo prior d'un monestir. Si no us plau tenir reina donzella, com hi ha món, casaré ma filla per ella amb en Ramon. El cavall Galopant ja se'n va a Lleida, galopant se'n va el cavall, galopant, galopant cap a Ponent. El cavall Galopant ja se'n va a Lleida, galopant se'n va el cavall, galopant, galopant i molt content. En Ramir, de monjo tot vestit, torna a parlar. En Ramon, des d'ara heu de tenir per capità. Obeïu el comte català, vostre senyor, per fer grans per sempre Catalunya i Aragó. El cavall Galopant ja se'n va a Lleida, galopant se'n va el cavall, galopant, galopant cap a Ponent. El cavall Galopant ja se'n va a Lleida, galopant se'n va el cavall, galopant, galopant i molt content. El cavall, galopant, galopant se'n va el cavall, se'n va cap a Ponent.